Ara us explico com ho farem. Se'm sent? Que m'he posat el... Sí? Desconnectarem aquest. Bé, hem acabat aquesta primera fase. Jo abans de continuar, que ja us dic, farem una pausa, però crec que és important, primer, donar-li el valor que té a l'esforç que feu de venir, però sobretot d'obrir la mirada a altres col·lectius. I us convido a que feu un petit exercici. Penseu en quines sensacions teníeu mentre els estàveu escoltant, tant a l'Ignasi com a l'Elisabet i a l'Helena. No cal que les digueu, aquestes no cal, el que us preguntaré després sí. Penseu en quants casos us passaven pensaments d'aquests que en diuen tòxics pel cap, de dir, bueno, sí, molt maco, però... O si en canvi estàveu més en una actitud de, ostra, allò de dir, no?, oberts a l'aprenentatge. És a dir, cadascú sabrà amb quina actitud estàveu. I també sabreu a partir de quin minut us heu cansat. Això també ho sabreu. Són indicadors de predisposicions professionals, d'actituds cap a l'aprenentatge. Evidentment, captar coneixement, captar informació és cansat. Escoltar és cansat, ho sabeu, perquè entre altres coses sou persones expertes en escoltar. Però seria un molt bon indicador, diguem-ne, vaig a parlar del retrat robot perfecte, algú que tingués l'energia intacta en aquests moments, no dic per la persona que ha preguntat per la pausa, que és totalment legal, legítima i segur que constitucional. Però seria molt indicador de dir, no, estic amb energia a tope i a més, durant tota l'estona m'he dedicat només a captar, no a jutjar. Jo crec que això seria un molt bon indicador. I ara sí que us pregunto per tancar aquesta part. M'agradaria que recuperéssiu un moment la intervenció de l'Ignasi i que intentéssim fer-la aterrar a la nostra realitat. Algú seria tan amable, l'Ignasi, la primera intervenció. Ai, el Naig, perdó, el Naig. Algú podria dir-me una idea que sintetitzés el que ha, alguna de les, dels missatges que li han generat aprenentatges de la primera intervenció? Una. Jo tinc la meva, però m'agradaria sentir alguna d'aquí del públic. Una. Buscar les necessitats a partir dels mateixos professionals, per exemple. Sí? El professional com a pou de gran part del coneixement que ja té. Penseu que es diu que una organització té, dintre de l'organització, entre el 80 i el 90% del coneixement que ja necessita per fer bé la feina. O sigui, d'alguna manera, cada cop més, un formador és més un facilitador, és com un arqueòleg, m'ha encantat el dibuix aquell, no? És fer aflorar una cosa que ja hi és, però el caos que impera la fragmentació en individus, el dia a dia, les urgències, això ho tapen. Una idea interessant. Una altra idea, i passem a l'altra ponència. Una altra idea. Ara aquí és on algú que em conegui d'algun curs em podria ajudar, Sí, per donar alguna idea. Una altra idea interessant o reveladora. No farem pausa, Una idea? No, la teniu i no la dieu o no la voleu dir perquè... Canviar un model de dir, escolta, anem a fer quines necessitats hi ha d'acord amb el professional que volem i fem formació. I jo us afegiria una tercera idea, no sé si us ha passat pel cap o no, però que és molt, té molt a veure amb aquest fil conductor de sortir de la zona de confort. Tota professió té implícita una llista entre la bona pràctica i la mala pràctica. Una altra cosa és qui marca aquesta llista. Si muntem un sistema assembleari, podríem marcar nosaltres, déu-n'hi-do, lo participativa que és aquesta, en empreses més privades, molt més directives, des de recursos humans, des de la direcció general, es diu, això són les competències que vull i els comportaments associats són aquests. Si estàs aquí ets bo, si estàs aquí ets dolent. Sabeu que en alguns sectors això es vincula fins i tot a la remuneració. I s'avalua el compliment. Idea, No, senzillament com a idea. Segona ponència, que la tenim més recent. Una reflexió que us ha quedat de l'Elisabet i l'Helena. Una. Frescura? Podries definir una mica què entens per això? I que han apostat doncs, per un canvi, que han apostat per un canvi i que dona doncs, bueno, lluminós, no sé, m'ha donat aquesta sensació. Així, sí? No sé. Bé, bé. Molt bé, gràcies. Una altra, deies? Sí, el tema de que sense suport el canvi no funciona.
diguem-ho d'una altra manera, que el suport que han rebut l'han valorat com a molt positiu, no? per poder fer el canvi. Què més? Acceptar que hi ha coses que no les podem canviar, però a partir d'aquí és una mica més positiu. Una actitud clarament positiva, una actitud fins i tot en la ponència, en la manera... No? Us recordeu allò que us he dit a l'inici, entre cínics i il·luminats? Jo, sincerament, quan parlava d'una certa centralitat, veig a professionals així. No he vist a persones il·luminades, il·luses, però tampoc un cinisme, no? És una consciència honesta dels pros i els contres. L'esforç professional també ha sortit, la paraula esforç ha sortit. Bé, en qualsevol cas, i ara us explico com ho plantejarem, crec que són ponències molt alineades amb el que farem d'aquí al final. D'aquí al final recordeu que hem parlat de qüestionar i valorar l'eficiència com una proposta de treball. Ens basarem en dos aspectes. Tot el que és el factor relacional de la vostra actuació professional i tot el que és el que fa referència al compromís i a la motivació. Entenc que en aquests àmbits hi ha gran part de les ineficiències que nosaltres podem tenir o aportar en el sistema. Fixeu-vos que ens han parlat, els equips es cuidaven, els professionals participaven, està ple de situacions en què decidim quina relació establim amb altres companys, amb els usuaris, amb l'organització. I aquí hi ha un punt que crec que podrem revisar. I per altra banda hi ha un fet innegable. Com aneu d'energia? Com aneu de ganes d'aportar la vostra millor versió a l'organització? Això és personal i intransferible. El compromís és una de les coses que ha estat més tocada en els últims anys. Es diu que moltíssima gent ja no té compromís amb l'organització, entenent com a ganes de donar-hi energia. Quan ha parlat d'allò dels dissabtes, l'Helena crec que ha sigut, no? Jo he pensat, ostres, no? Allò de dir, no, però escolta, si ha de ser un dissabte, doncs dissabte, sí, clar, sobre el paper, està molt bé, però per això requereix uns nivells de compromís enormes i en molts casos el que tenim és, senzillament, vinculació. Tenim una feina, la necessitem i... Potser si tinguéssim una cosa millor ens la plantejaríem. Per tant, treballarem aquests dos aspectes i sobretot el que vull que agafeu és la idea d'evitar energies innecessàries. És el que se'n diu evitar malbarataments. A veure, estem aquí per parlar d'eficiència, però no amb clau neoliberal, no amb clau de fàbrica, direcció general, no. És una clau personal. Si nosaltres som eficients al màxim personalment, també millorarà l'eficiència dels nostres equips i al final també els resultats. I crec que és important que veiem quines estratègies de les que estem fent es poden mantenir en el temps. Allò de dir, d'aquí dos anys jo puc mantenir aquest nivell d'esforç que estic fent i a més entenent que estic donant el millor resultat possible, és això del que estem parlant. Aleshores, us proposo un pla de treball. En la primera activitat us deixaré l'oportunitat de fer una pausa tècnica, però haurem de presentar el resultat després d'aquesta pausa. A veure, la dinàmica serà la següent. Jo us proposaré uns focus de reflexió. No parlaré gaire. Us diré, mira, jo us proposo que penseu en això. I aleshores, dedicarem uns minuts a que per grups de proximitat, perquè aquesta aula no permet fer moltes virgueries, de fila en fila, empleneu un full que al final de l'activitat jo recolliré. És a dir, seran les conclusions de cada grup. Si convé, no hi haurà temps ni per muntar molt d'intercanvi, però almenys en petits grups tindrà l'oportunitat de parlar el tema que jo hagi proposat, plasmar els resultats en un full, i tot això seran les conclusions d'aquesta jornada, que després es penjaran allà on calgui perquè hi tingueu accés. De moment res no em fa pensar que sigueu molt sorollosos, però sí que us demano que quan muntem els grups siguem ràpids i silenciosos. Per tant, tinguem en ment aquest personatge, perquè jo diré 15 minuts per emplenar aquest full, 15 minuts, i si comencem a xerrar amb molt alt, això serà un guirigall i per tant serà molt cansat fins i tot, d'acord? Tenim el compromís? Hem dit ràpids i... D'acord, molt bé. Bé, doncs obro el primer bloc, que insisteixo, presento i el deixarem per fer una petita pausa, però primer l'obro, perquè així després ja ens quedarà menys estona. A veure, el primer bloc que teniu, si voleu seguir el programa, fa referència a la relació. A la relació com a focus de possibles ineficiències o malestars. A veure, la idea de base és que en un context com el que s'ha dibuixat de canvi, i com el que tenim poc temps per fer rectificacions.
O sigui, per anar bé hauríem d'intentar consolidar unes actuacions professionals i des del punt de vista de la relació que no ens deixessin gaire marge haver d'estar demanant disculpes, haver de rectificar perquè no ens han entès. És a dir, hauríem de ser molt, molt eficients en aquest nivell, no? Perquè no hi ha gaire temps. De fet, ho veus, si ara comença algú et malinterpreta, com aquell qui diu, ja no tens temps ni per demanar-li perdó, perquè anem, els canvis, com molt bé ens han dit, s'estan donant al mateix temps que tenim la mateixa pressió o més de servei. Bé, doncs, en aquest nivell, jo vull que tingueu una idea clara, que és la que treballarem ara en grups, i és que nosaltres ens comportem d'acord amb una visió que tenim. És a dir, els millors comportaments professionals són els que estan lligats amb alguna visió. Si tu no tens una visió i et comportes només executant comportaments, estaries més en la línia del professional cínic que hem definit al principi. Però tots els que estem aquí tenim com a mínim coses que ens fan por o coses que creiem honestament que s'haurien d'aconseguir. És el que se'n diu tenir por o tenir una visió. Si estem molt consolidats en les pors, el que fem és preocupar-nos. Si estem molt consolidats, aconseguim consolidar-nos en la visió, el que fem és ocupar-nos. I és normalment molt més eficient estar ocupat que estar preocupat. És a dir, tenir un pla que va cap a alguna visió. Les persones que ens han parlat fins ara tenien una visió realista, pragmàtica, el que vulgueu, però tenien una visió. Vosaltres dia a dia també teniu una visió. El que passa que en alguns moments de caos, en alguns moments de canvi, de resistències, tu pots haver perdut connexió amb aquesta visió i els teus comportaments són com rutinaris, són com una mena de bucle i has perdut una mica el contacte amb per què, amb el sentit de la teva professió. Al final nosaltres, a partir de la nostra visió, creem plans, els apliquem, ens comportem i són aquests comportaments els que donen els resultats. Per tant, els resultats del servei que presteu depenen del comportament individual, que no és res més que una decisió personal. Jo crec que això és un element que podem aportar aquí d'entrada. Aleshores, us vull parlar de dos aspectes que condicionen aquest comportament i us deixaré fer la pausa. A veure, en principi, us vull proposar que reviseu els valors, perquè la visió al final moltes vegades la fas a partir de les veritats amb les que tu funciones. Aquí en el dossier que us he passat, veieu que us he proposat que us aproximeu a un concepte que, si no el coneixeu, és un concepte que ara es fa servir en alguns àmbits de creixement personal o de treball en equip, però que és interessant, que és el que se'n diu el concepte del bé comú. Amb aquesta idea del bé comú podeu trobar algunes claus explicatives de noves maneres d'entendre la vostra participació professional. A veure, simplificant, el bé comú substitueix, és l'element que substitueix l'afany de lucre individual. Fins i tot es parla d'una nova economia, una nova manera d'entendre les empreses. A veure, en un entorn on se'ns ha tocat la butxaca, on se'ns ha tocat clarament la relació entre el que faig i el que rebo, pot ser una manera d'aproximar-se a nous valors des d'un punt de vista relacional que condicionin els vostres comportaments. Si jo estic més centrat en el bé comú que en l'afany de lucre, en la cooperació que en la competència, es diu que tendiré a tenir valors propicis en comptes de valors nocius. Algú parla de valors tòxics, valors potenciadors, afavoridors. En qualsevol cas, estareu d'acord amb mi que és diferent estar professionalment ancorat a l'esquerra de la vostra pantalla que estar ancorat a la dreta. Per tant, primera cosa, jo he de revisar en quin nivell estic, si realment jo em crec això del bé comú. Perquè, clar, evidentment, tot el que ens han explicat, aquesta, sobretot en l'última ponència, tenia pinta de bé comú. Ja, vull dir, a veure, cuidar-se, gastar temps, afegir vinga, flexibilitat, clarament era un canvi que no es pot entendre des d'una perspectiva de competència, per exemple, entre zones de Barcelona, o només centrada en, a veure, però què hi ha de lo meu? No? Clarament era bé comú. Per tant, un primer nivell, això, i valorar a veure com això ho pots aplicar en la teva tasca professional. I un segon nivell, i ho deixo aquí, perquè hi penseu, veure quins elements de la vostra estratègia de relació estan sabotejant sense que vulgueu la participació en el sistema i quins l'estan afavorint. I aquí us proposo que hi penseu, en la pausa tècnica que farem, que hi penseu en quin d'aquests quadrants creieu que us ubicaríeu des d'un punt de vista relacional.
Es diu que hi ha persones que són racionals i actives, persones més actives i emocionals, persones més emocionals i reflexives, més racionals i reflexives. Depenent d'en quin eix creieu d'una manera molt ràpida que probablement hi sou, trobarem claus per veure per què determinats canvis us costen més, per què determinats canvis us costen menys. Per exemple, i ho deixo aquí, s'ha parlat molt de cuidar l'equip, d'escoltar-nos, d'ajudar el que no arribava, sí? A quin d'aquests quadrants us sona això? Si miréssiu aquests quadrants, en quin quadrant col·locaríeu aquesta estratègia relacional? A quin? Diguem-ho tots a una. Sí. Clar, i si jo no sóc prioritàriament aquest quadrant? A mi, per molt que em montin uns àpats en plats de plàstic i el got de Coca-Cola i vinga, i les abraçadetes, això pot ser ineficient per mi. Jo, sense voler, puc ser un sabotejador d'aquest equip que està basat en el caliu, en la cooperació, en la relació, en vinga, diguem-nos-ho tot. Perquè imagineu-vos que vosaltres sou un personatge més de dalt a l'esquerra. Amb què coincidiria un personatge més de dalt a l'esquerra, més reflexiu i més racional, que té l'etiqueta de minuciós? On se sentirà còmode un personatge més de dalt a l'esquerra? Perdó? Què has dit? Treballant d'enginyer? Sí, però us n'adoneu que molts dels canvis que estem vivint, els artistes, estan enginyeritzant la nostra tasca professional? Ho veieu o no? Pel motiu que sigui, per una qüestió cultural del món, per una qüestió de recursos, us n'adoneu? Quan sento parlar de protocols, costos, beneficis, ens hem apropat d'una manera molt ràpida a un quadrant que probablement no ens resulta atractiu. I en canvi, hem de ser conscients de que això té unes característiques diferents del nostre estil relacional. Per tant, jo crec que hem de veure que cadascú de nosaltres, encara que feu feines semblants, és molt possible que no tothom estigui en el mateix quadrant. Una persona que estigui en el quadrant de dalt, a la dreta, per exemple, tindrà pressa perquè el canvi doni resultats. A veure, no m'expliquis històries. Això quin resultat tindrà, veieu? Quan parlem d'un canvi gradual, progressiu, com ens estaven dient, això era perfecte per aquest grup d'aquí, pel grup cooperador. Però si en el grup tens gent d'un tarannà més actiu i més orientat a raó i a resultats, aquesta gent es posarà dels nervis. En definitiva, el que vull dir és, fem una pausa que em penso que legalment és de... Quants minuts ha de ser? Jo us demano, sisplau, que siguem molt eficients en aquest sentit, perquè si no perdrem el matí, però mentre, quan tornem, ens posarem a treballar en grups i caldrà que tingueu clar a quin quadrant creieu que esteu. D'acord? Ara són 11:45. A 16:45 podem estar treballant. Sí? Continuem, és que prefereixo fer el pla de treball i en tot cas ja ens anirem incorporant. A veure, recordeu que estem parlant de l'element estil de relació, que és amb el que centrarem, vinculat també als valors i al tema del bé comú, un petit moment de treball de grup per detectar comportaments afavoridors i comportaments no afavoridors, que és el que recollirem. A veure, el que m'interessa és que, evidentment, no ens hem de posar etiquetes al 100%, però si hi heu pensat, és possible que us identifiqueu amb algun d'aquests quatre grups. I és possible, a més, que com a col·lectiu professional, fins i tot puguem especular que hi hagi bastant cooperador en aquest col·lectiu. No vull dir que les feines siguin tothom igual, però hi ha certes feines que recluten a certes persones o certes persones que creen certes feines. No sé com comença, però al final, si tu fessis un curs per enginyers en telecomunicacions, probablement trobaríem uns altres estils de relació. Què m'interessa d'això? M'interessa que us poseu, que reflexioneu sobre la idea que no hi ha cap estil que sigui millor que cap altre. El que tots tenen una doble cara. Tenen uns aspectes, una versió que facilita i una versió que no facilita. Per exemple, per què va molt bé en un curs tenir cooperadors? Amb què faciliten a nivell d'assistents a un curs gent cooperadora? Amb què pot facilitar? El bon ambient, com a mínim, entre els assistents, que hi hagi bastanta pau, en principi no es llançaran objectes contundents contra el docent, en principi, si no toquem segons quins temes. Hi haurà una certa facilitat, fins i tot per empatitzar, i en un moment determinat, si es crea
el clima, per participar, etc. No? En la versió negativa del cooperador, què pot passar en una ponència que tingui cooperadors? Que allarguin el descans. No? No, sí, que allarguin el descans. Per què? Perquè clar, és que sou gent que hi ha una relació, hi ha una... A veure, les coses s'han de cuinar a un ritme, no? Hi ha unes doncs, bones amistats, bona gent amb qui vols parlar. En canvi, si fóssim un grup de dominants o de minuciosos, en general, no? El minuciós, si l'hem dit 17 minuts, posarà el cronòmetre. És a dir, quan comença el descans, cronòmetre, clac. I en principi, estic fent una simplificació. Per això ens obre les portes al que vull que treballeu en grup. Aquest material el teniu. El que vull que veieu és que intenteu reflexionar sobre com són els canvis que ens estan o en els quals estem immersos. Aquests canvis tenen un fort component procedimental. Tenen un fort component d'estàndards de qualitat, de reflexió, de detalls tècnics. Tenen un fort component de demanar resultats. I això ens situaria en el quadrant de dalt. Quan probablement, i en tot cas això és una hipòtesi, ara ho fareu en grup, probablement sou persones més aviat de l'hemisferi de baix. Això què vol dir? Doncs que les aportacions positives, que aquí teniu les aportacions positives de cada estil, actuaran com a elements afavoridors. Evidentment, en un moment de canvi, serà important la lleialtat dels cooperadors, clar que sí, o la comprensió, i també serà important el fet de que algú assumeixi reptes, és a dir, hi ha una part d'aportacions de cada estil que són positives, però per contra també hi ha una part, i aquí és on hem de començar a ser autocrítics, a veure aquests elements d'ineficiència que potser aportem, on podem ser desafavoridors d'aquest canvi. I per exemple, agafeu cadascú el vostre, jo per exemple soc més aviat B, doncs en un moment determinat la meva pitjor versió pot resultar massa dominant, massa manaire, fins i tot desafortunada en un moment determinat a l'hora de dir, home, aquesta gent ha fet una pausa, estan contents, han parlat amb gent que potser fa molt que no es veuen, i jo vaig dient que és aquesta, s'ha de ser conscient que això són ineficiències que pots aportar pel teu estil. En el cas vostre, probablement serà, per molta gent el cooperant, o potser l'influent, o el que sigui. Aleshores, jo el que us proposo és que, mirant aquests apunts que teniu, on teniu preferències a l'hora de comunicar, amb cada estil, on teniu com influir aquests estils, penseu com ens estan intentant influir avui respecte al sortir de la zona de confort. Penseu-ho. Quina estratègia s'està utilitzant aquí? Fins a quin punt aquesta estratègia us arriba o no us arriba? Quines resistències us crea? Fixeu-vos que, per exemple, una persona que, si tu vols influir algú que sigui cooperador, t'has de guanyar la seva confiança. No n'hi ha prou en fer unitats teòriques que expliquin molt precisament tots els detallets d'aquest canvi. Això potser serà més per una persona d'un fort component minuciós. Per tant, penseu, com s'us influeix? Com s'us ha intentat influir? Quins elements d'ineficiència poden sortir a partir de la pitjor versió del vostre estil? I, evidentment, també altres elements com poden ser com treballeu les situacions, el que podríem dir males notícies, o situacions que són contràries a les vostres opinions. Amb tot això, us proposo que feu grups de màxim 9 persones i que durant 15 minuts, màxim i comptats, genereu un full que sigui el full de treball d'aquest grup, que després me'l deixareu aquí quan acabem la sessió. En aquest full m'agradaria que hi poséssiu la resposta a aquestes tres línies de reflexió. En primer lloc, us pregunteu, com a professionals, i insisteixo, no caldrà que ho compartiu en veu alta. De moment és un treball que fem en grup. Què és el que creieu que aporteu en clau de bé comú? És a dir, què és el que us fa necessaris? D'alguna manera, especular en petit comitè sobre aquesta visió que teniu, sobre els valors que mouen el vostre comportament professional. L'interessant és veure què direu vosaltres i contrastar-ho amb els altres 8 companys o 8 companyes del grup. En segon lloc, quins estils hi ha en aquest grup a partir d'aquests 4 quadrants i quines ineficiències, amb esperit autocrític, creieu que porteu pel fet de tenir aquests estils. Algunes les hem insinuat,
però en tot cas remireu una mica el dossier, intuïu sobre el que ja podeu pensar i aixequeu acte d'aquestes ineficiències. I finalment, aquí posa 10, però evidentment les que arribeu, si són 2, més igual, intenteu fer un esforç per, en la línia del que s'ha comentat en la primera ponència, marcar comportaments professionals, exemples de comportaments afavoridors i exemples de comportament desafavoridors. Si us agrada més, comportaments concrets d'un professional com vosaltres que potencien l'assimilació dels canvis, que potencien la visió d'un professional, bon professional, la que tinguem, o comportaments que a vegades són involuntaris, a vegades són, no en som conscients, que són clarament sabotejadors, diguem-ho clar. A mi m'agrada molt aquell anunci de Gallina Blanca, us en recordeu allò de cueces o enriqueces? Us sona allò de cueces o enriqueces? O sigui, tots tenim dies bons i dies dolents. Ara, en cada decisió professional estem optant per coure o per enriquir. I a vegades no ens n'adonem, però moltes vegades ho sabem perfectament. O sigui, estàs decidint. És una decisió que la fas en base a uns valors, etc, etc. Però jo us proposo que tingueu uns moments per treballar-ho això, amb companys que al final són pou també de coneixement. 15 minuts comptats, que començarien ara, per grups de proximitat, 9 persones. Si voleu, podeu anar a l'altra banda de la sala. De moment deixem els fulls, si us plau, al final ja els deixareu aquí a la taula quan acabem. Bé, continuem. Heu estat la línia de treball amb la que heu estat parlant amb companys, sobretot és dir, un comportament que vagi relacionat amb una visió, sigui la que sigui, que estigui dotat d'un sentit, té tendència a ser més eficient que un comportament que ha perdut un sentit més enllà del dia a dia del lucre personal, per poc que sigui. Jo crec que aquesta era la tesi. Quan a algú li preguntes què aportes al bé comú, quin sentit té la teva participació en el sistema, ja només veient les cares, ja veus com estem. Hi ha gent que et fa cara, el que us deia, hi ha gent que diu, ara mateix no ho sé, i hi ha gent que en canvi segueix fent cara d'il·lusionat i et diu, home, jo tinc molt clar que el meu equip em necessita per això, ja estàs amb clau de bé comú, no insisteixo. El que m'interessa per tancar aquest tema és que fixeu-vos que quan nosaltres ens veiem immersos en un canvi, aquest canvi se'ns ha comunicat d'alguna manera. Quan l'experiència que ens han explicat de l'Ajuntament parlava que havien fet aquelles unitats, us en recordeu, aquelles fitxes d'informació, etc, etc, a quin estil estaven ajudant, sobretot? A quin? Estaven donant informació detallada moltes vegades. Quan es fa un canvi s'explica molt, s'expliquen les fases, i això facilitarà les coses a qui tingui un fort component més aviat minuciós. Però recordeu que potser podem trobar algunes de les ineficiències del nostre comportament, que no deixa de ser una reacció als canvis, en la manera com ens han explicat els canvis. Penseu en els canvis recents que heu tingut, que déu-n'hi-do. Penseu. Penseu en el que implica la implantació d'un sistema informàtic nou, que també sabeu de què va. Moltes vegades s'organitza des d'un punt de vista bàsicament procedimental, i no es té en compte el patiment emocional que implica canviar d'entorn de treball. Ho deixo com a referència, però penseu que també amb la part dels influents. A vegades es fan canvis donant grans visions, amb grans lemes. No? Fins ara érem un dinosaure i ara serem un falcó que vola lliure entre les muntanyes. Qui al·lucina amb això? El minuciós no. El minuciós no. Aquí el que al·lucina és l'influent. Per tant, jo el que vull que veieu és, no podem controlar d'entrada què fan els altres, estem aquí per parlar del que fem nosaltres. Quan jo sóc ineficient sabotejant la tasca, per exemple, imaginem-nos, d'un cap o d'una cap que jo tinc, moltes vegades és perquè m'està influint o comunicant des d'un model que no és el meu. Per tant, el que jo proposo és, en lloc de veure només negativament l'actuació de companys del voltant, dir, ei, atenció, és que jo sóc cooperador i el cap o la cap que tinc, o tal company, ho està fent des d'un enfocament molt més dominant o molt més influent. Això per començar a parlar del tema relacional.